L'Associació Catalana de Municipis estem compromesos amb l'Agenda 2030 i amb els objectius de desenvolupament sostenible. Dins d'aquest compromís hem realitzat una sèrie d'accions. Una d'elles és calcular les emissions de CO2 que emetem anualment. Ho farem en dues fases. La primera, el càlcul que hem realitzat, és quina és la quantitat que emet la central de compres. Llavors, la central de compres, hem fet aquest càlcul també per un motiu, perquè la central de compres, a part d'emetre CO2 en la seva activitat, ajuda a disminuir la quantitat d'emissions de CO2 dels nostres associats, dels ajuntaments. Per tant, hem fet aquest doble càlcul. Quan s'estalvia un ajuntament comprant a través de la central de compres i després la pròpia central de compres quan emet. Un cop hem tingut calculat aquestes emissions de la pròpia organització, el que mirem és com podem disminuir aquesta quantitat. I finalment, quan ja no podem disminuir més les emissions anuals, tenim una quantitat que emetem sí o sí i, per tant, què fem? Mirem de neutralitzar-ho. Com? Doncs comprant, invertint en projectes que ajuden a disminuir les emissions de CO2. Per tant, queda compensat allò que s'emet anualment amb aquesta inversió anual. I podem dir que la central de compres és neutra en emissions de carboni. El nostre objectiu és que el 2021 continuem amb aquest estudi i fer-ho per la resta de l'associació, de manera que al final d'any puguem dir que l'Associació Catalana de Municipis és neutra en emissions de CO2.